tots i a totes i benvinguts i benvingudes al primer certamen literari sobre memòria democràtica que celebrem avui, 13 de juliol, al poble de Quart de les Valls. M'agradaria començar agraint la presència de totes aquelles persones que ens acompanyen en aquesta nit per a nosaltres tan important. Lara González, alcaldessa de Quart de les Valls i membres de l'equip de govern, directiva i membres de l'Associació Memòria Històrica de Quart de les Valls, Maria Berna, representant de la cooperativa Abacus, col·laboradora d'aquest certamen, els i les membres del jurat que formen part d'aquest certamen, els i les autores dels diferents relats que han resultat finalistes en aquest certamen i aquells que han participat també, i a tot el públic assistent, moltíssimes gràcies. Es deia que era important perquè el que per a nosaltres començà com una xicoteta iniciativa literària per tal de donar a conèixer uns relats que ens traslladen a uns temps complicats, convuls, angoixós, doncs la veritat és que el resultat ens ha desbordat. Més de 80 relats d'arreu de tot el món s'han presentat en aquest primer certamen. Ha sigut tot un èxit. L'associació agraeix de tot cor aquesta rebuda que creiem que sols ha fet que començar. Aquest certamen és una oportunitat per reconèixer i valorar els esforços literaris que contribueixen a preservar i recordar la nostra memòria democràtica, tan necessària avui en dia. M'agradaria començar dient també que avui, més que mai, com de fonamental és lluitar, vetllar i afirmar la nostra memòria democràtica per comprendre el passat, reflexionar sobre el present i construir un futur més just i equitatiu. A través de la memòria recordem esdeveniments i lluites que tant han influït en la societat actual. Ens permet aprendre de les experiències passades, evitar repetir errors i preservar la identitat cultural i social d'una comunitat. A més, la memòria històrica és essencial per a la reconciliació i la justícia, ja que posa de manifest els abusos comesos en el passat. Recordar i reconèixer els fets històrics és un pas important cap a la reparació i la construcció d'una societat més inclusiva i respectuosa dels drets humans. La memòria històrica i democràtica ens ajuda a entendre qui som, d'on venim i cap a on anem com a societat. És un testimoni dels nostres orígens i una guia per al futur més conscient i compromès amb la veritat i la justícia. La necessitem, ara més que mai. L'Associació de Memòria Històrica de Quart de les Valls va néixer l'any 2017 amb aquest objectiu: normalitzar els valors democràtics i els drets humans. Des d'aleshores han publicat 6 llibres, han realitzat documentals, obres de teatre, han condicionat un dels refugis per poder visitar, han creat diferents espais de memòria per commemorar diferents actes i personatges claus en la història democràtica i tot i més que ens queda per fer. Per això demane la presència de José Sevillà, regidor de Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Quart de les Valls. Bueno, buena nit, buenas noches, benvinguts i bienvenidos. Com a membre de l'Ajuntament i l'Associació El Molí, no puc estar més satisfet amb aquest acte, on una vegada més Quart de les Valls es converteix en un poble referent en matèria de memòria democràtica. No és senzill tirar endavant iniciatives com la d'esta nit. Fa falta molta cohesió social, que la tenim. No som la típica associació tradicional de poble, a vegades poc transparent, que sempre gandeixa de bones ajudes. Crec també que és intel·ligent i acertat que aquest certamen es pugui repetir altres anys i es faci sempre des de l'associació, ja que els governs canvien i a més existeix i es manifesta sempre de múltiples maneres eixa pressió social conservadora que sempre està en contra d'activitats reivindicatives i d'esperit crític, i més als pobles menuts. Aquesta pressió social conservadora, responsable fins fa molt poquet des de l'arribada de la nostra associació
que aquest tema es parlara sempre en la intimitat i de vegades tancant la porta. Però cal recordar, i baix el meu punt de vista, que també era responsable de que joves de la localitat d'altres orientacions sexuals no veurem més opció que eixir fora de la localitat, o el responsable de reprimir a més majors durant dècades la seva sexualitat i llibertats amb una educació nacional catòlica en la que encara es veuen les seues seqüeles en la manera que tenen de veure el món i sobretot en els seus esports i complexes en ple segle XXI. O la culpable també de ser reticents amb el feminisme i obligar a la dona a ser poc més d'una dona criada, entre altres. La pressió social conservadora continua existint. Està, sí, ara mateix, preocupant a molts de vosaltres per el que estic dient. I aquesta és la seva força. I es veu dia a dia quan gent progressista es veu obligada a deixar els seus valors a part, obligats a complir tradicions que poca gent es pregunta d'on venen i si en ple segle XXI són normals. Però el temps canvia, avança i avançarà, amb el teixit associatiu de caràcter reivindicatiu i progressista, on les reivindicacions apleguen als parlaments. Avui, malgrat tot, mireu què estem fent ací, recordant aquella gent pionera, inconformista, transgressora i evolutiva, d'una manera singular i digna, sense por, sense vergonya, i de manera pública, per a que la seva històrica entrega del millor de les seues vides i aquesta visió de futur que van tindre no hagi sigut per a res, però sobretot per recordar-los allà on estiguen que nosaltres som ells i elles en el temps que ens toca viure. Per tant, continuarem al seu imprescindible llegat i lluitarem de valent per a que la seqüestrada història, amb la memòria, es posi institucionalment al centre de les nostres referències. Per tots ells i elles va dedicar aquesta nit, una nit de republicanisme, de feminisme, de laïcitat, d'igualtat i de llibertat, en definitiva, de memòria democràtica, que entre tots i totes, una vegada més, hem fet possible quart. Moltes gràcies als presents, a l'associació pel seu esforç social i econòmic, a la llibreria Bacus per recolzar des del primer moment la iniciativa sense dubtes i a totes i tots els que heu estat des de l'inici i els que fa poc formeu part d'aquest projecte. Molta sort als finalistes i fins una altra edició. Moltes gràcies, José. I si alguna cosa ens ajuda a recordar és la literatura. La literatura té la capacitat única de transportar-nos a altres temps i llocs, oferint-nos perspectives íntimes i profundes sobre esdeveniments històrics. Mitjançant les paraules podem connectar amb les experiències i les emocions de les persones que van viure moments clau de la nostra història. Això és l'objectiu de les obres que avui presentem i que han sigut guardonades en aquest primer certamen literari sobre memòria històrica al nostre poble. Demane la presència de la presidenta de l'associació, Loli Berzosa, per nomenar el relat i parlar-nos un poc de la nit d'avui. Buenas noches, bienvenidos y bienvenidas al primer certamen de relatos de memoria democrática Quart de les Valls. Cuando organizamos este primer certamen, de los muchos que esperamos poder organizar, no imaginábamos la acogida tan grande que iba a tener, de lo cual yo, como presidenta de la Asociación de Memoria Histórica y todas y todos los miembros de la asociación, estamos muy contentos y agradecidos. Quisiera dar las gracias por su colaboración al Ayuntamiento de Quart, a la librería Bacus y, cómo no, a todas y todos los miembros del jurado por su tiempo y dedicación. Me consta que no lo han tenido nada fácil. Muchas gracias. Poco más. Esperamos poder seguir disfrutando de todos vuestros relatos en muchas más ocasiones. Muchas gracias. Una part important d'un certamen és la gent que es presenta al certamen, però l'altra part també és el jurat. Sense jurat no tindríem finalistes. M'agradaria presentar els i les membres del jurat que amb la seva tasca i entrega han llegit i han rellegit cadascuna de les obres i difícilment han atorgat els diferents premis narratius. Antoni Folguera Anglada, de Quart de les Valls,
És mestre de valencià infantil i primària, membre fundador de l'associació i col·laborador en la revisió i correcció de la majoria de les publicacions fetes per l'associació. Rosa Sánchez Caudet és filòloga, professora de valencià a l'IES Lluís Vives de València, encara que actualment treballa d'assessora docent a la Unitat Especialitzada d'Orientació d'Igualtat i Diversitat de la Conselleria d'Educació. Ha escrit nombrosos llibres juvenils amb els que ha guanyat un bon grapat de premis. Josep Vicent Langa és llicenciat en Història i màster en Relacions Laborals per la UNED. Actualment desenvolupa la seva tasca laboral en l'ensenyament com a professor d'Història, Geografia i Economia en secundària i batxillerat. Mariola Ponce, pedagoga dramàtica, on inicia els seus estudis d'interpretació en la Resart a Madrid i la direcció d'actors a Barcelona. Ha dirigit diferents companyies de teatre i ha treballat en programes de televisió. Avui en dia és codirectora artística del Festival de Teatre Llum i Ombres Il·luminarte, així com fundadora de la companyia Teatres de la Llum a Vicent Hortolà. I bé, per últim, Ximo Estal, mestre i professor d'Història i d'Educació Física, ha exercit docència tant en primària com en secundària, ha coordinat diferents seminaris i quaderns de treball per tal de donar a conèixer la nostra comarca. Ha treballat en ràdio, periòdics i actor en diversos llargmetratges, alguns d'ells amb premi. A tots ells, moltes gràcies i un aplaudiment. Aquest certamen estava obert a escriptors i escriptores de tot el món, amb la condició que les seues obres reflectiren aspectes dels nostres records, de la nostra vida. Les obres que avui presentem ens ajuden a no oblidar, a entendre la complexitat del nostre passat i a promoure la reflexió crítica. Dels 83 relats presentats, enunciem primerament els 5 finalistes de la categoria de castellà. Alguns dels finalistes que es trobem ací entre el públic, que és un gran honor i ens agradaria i tindrem el plaer que leeran algunos de los relatos que han sido finalistas. Per això demanem primerament la presència del jurat, així davant, de la presidenta de l'associació Memòria Històrica i de Maria Berna, de la cooperativa Abacus. Com he dit, alguns dels finalistes han pogut assistir a aquest certamen, cosa que agraïm enormement. Nomenarem els finalistes i eixiran, si aquells que estiguen presents, evidentment, els presents a recollir diploma com a finalistes. Seguidament escoltarem alguns dels relats presentats com a finalistes. Comencem. Finalistes, relats en castellà sobre la memòria democràtica. Els Cindedos d'Esteban Conde Olla de Cerdanyola del Vallès, Barcelona, que no ha pogut vindre, no és present. El hambre de María de David Villar Zembellín de Castroordiales, Cantàbria. La memoria de los huesos de Salvador Vaquero Montesino de Cáceres. Cambio de nombre de Antonio Luis Galán Gay de Ciudad Real, que no sé si al final ha pogut vindre o està present. I per últim, una bala i unes gafes d'Àngel Julvez Pardos de Calatayud, Zaragoza, que sí que està així present, a qui li agraïm enormement i que ens agradaria que saliera. Otorga el premi Ximo Estal, membre del jurat, Àngel Julvez Pardos. ¿Salta el balletí? ¿Tienes el relato? Vale, Ángel, nos gustaría, si fuera tan amable, de que pudiera leer su relato para que el pueblo de Cuart conociera como finalista el relato que ha presentado en este primer certamen. ¿Sí? ¿Ningún inconveniente? Perfecto, muchas gracias. Sí, lo tenemos. Sí. Vale, vale.
Sí, perfecto. Buenas noches. En primer lugar, quiero agradecer al jurado su benevolencia al nominar como finalista mi relato. Y no puedo perder la ocasión de felicitar a la asociación por esta labor tan importante que es el no olvidar esa labor que están haciendo por la memoria democrática, porque un país sin memoria es un país sin dignidad. Muchas gracias. Y ahora paso a leerles sin más este relato. Abrí despacio la funda de las gafas. El sonido del clic al abrirla rebotó contra las paredes de la habitación. Saqué despacio las gafas antiguas de pasta que contenía y las dejé encima de la mesa. Luego miré en el interior de la funda y allí estaba, en el mismo lugar que la había depositado hacía casi 42 años. Una bala de unos 4 centímetros con la punta redondeada que había sido disparada con toda seguridad por un Mauser al principio de la Guerra Civil. Ahora por fin lo sabía y todo cobraba sentido. Las antiguas gafas marrones a las que les faltaba un cristal y esa bala que tenía ahora entre mis dedos. La miré detenidamente y por un momento deseé que esos objetos cobrasen vida y me contasen su historia. Pero antes voy a relatar cómo llegaron esos dos objetos a mi poder. En realidad no llegaron a mí. Fui yo el que llegué a ellos, fui yo el que los encontró, los cogió y los metí en esa funda que mi madre guardaba vacía, en uno de los cajones donde solía guardar las cosas inútiles que iba coleccionando por si alguna vez pudiera necesitarlas, cosa que nunca ocurría, pero que ella las libraba de acabar en la basura, que hubiera sido el lugar más apropiado. Mi madre es de una población del interior, ni muy grande ni muy pequeña, cuyo nombre no voy a mencionar. En 1969, el año que se casó, marchó a la capital de la provincia con su marido, el teniente del ejército Ernesto de Aguilar y Noriega, llevándose a vivir con ellos a sus padres. También salieron del pueblo sus 2 hermanos, a los que su marido les ayudó a seguir con sus prósperos negocios. Yo no conocí el pueblo hasta que tuve 10 años. Aquel verano mi madre decidió que lo pasásemos los 3, ella, mi hermana y yo, en la casa que teníamos allí. Recuerdo el aburrimiento del primer mes, pero luego en el segundo, agosto, la situación cambió, pues ya en ese tiempo había hecho nuevos amigos, varios de ellos algunos años mayores que yo, y casi todo el tiempo lo pasaba en la calle. Uno de aquellos últimos días, en las primeras horas de la mañana, cuando el calor era mucho más soportable, mis amigos me llevaron hasta un lugar para ellos secreto. Me dijeron que no lo dijese a nadie, porque sus padres les habían prohibido acercarse hasta allí. Les juré guardar el secreto. Era un barranco, un lugar alejado del pueblo. El silencio, la aridez de la tierra, la soledad del lugar, junto a lo que les oí decir a los otros niños, me hicieron sentir miedo y tuve unas ganas enormes de volver al pueblo. Lo que oí a mis amigos fue que hace muchos años en algún lugar de ese barranco habían matado a alguien y que su fantasma todavía vagaba por aquel lugar. Pero no se lo digas a nadie, me volvieron a advertir. Llegó el final del verano con la promesa de vernos el próximo año, pero no fue hasta dentro de 2 cuando de nuevo volvimos a veranear en el pueblo. En aquel tiempo yo ya me sentía un hombre, un pequeño hombre, pero un hombre. Una tarde, después de 2 días lloviendo casi continuamente, con tormentas que oscurecieron el cielo, desoyendo las advertencias de mi madre de que no saliese porque todavía estaban los suelos mojados, salí de casa diciendo que iba a buscar a mis amigos. Y razón no le faltaba, pero me gustaba chapotear por los charcos, y ese olor característico del aire después de las tormentas, que con el tiempo me enteré que era debido a que la atmósfera se cargaba de ozono, y eso era a lo que olía. Los más viejos del lugar dijeron que jamás habían visto llover tanto y tan seguido. El caso fue que los 2 amigos a los que fui a buscar, uno no pudo salir porque estaba con fiebre y el otro se había marchado con su padre a un pueblo cercano a ver unos familiares y no volvería hasta el día siguiente. Tomé una decisión que me había rondado esos días por la cabeza: volver al barranco que había visto hacía 2 años, al barranco de Cuernacabra. Recuerdo que caminé hacia aquel lugar muy decidido, pero conforme me iba acercando, pequeños escalofríos recorrían todo mi cuerpo. Cuando llegué al lugar me tranquilicé. El niño que había en mí dio paso al hombrecito que me sentía en aquellos momentos. La forma, el paraje, era tal cual lo recordaba, pero el terreno había pasado de ser de tierra seca y árida
a convertirse en un terreno humedecido y con varios charcos por doquier. Después de caminar unos pocos metros más, me acerqué hasta la pared de una parte del barranco. Unos agujeros como de 1 centímetro de diámetro llamaron mi atención. Sin pensar que pudiesen ser el nido de algún bicho que por allí hubiese, metí un dedo en uno de ellos y lo giré, hurgando en él para ver qué profundidad tenía. La yema de mi dedo notó algo frío y plano que despertó mi curiosidad. Saqué el dedo y mirando hacia el fondo de aquel pequeño agujero, vi que lo que allí había era algo metálico. Busqué un palo por allí cerca que me costó encontrar con la medida y resistencia que deseaba, y haciendo poco a poco aquel agujero un poco más grande cada vez, al final pude hacer palanca sobre aquel objeto para poder sacarlo. Por fin logré, haciendo más fuerza, arrastrarlo hacia afuera, cayendo en un charco. Lo cogí y la misma agua me sirvió para limpiar lo que resultó ser una bala. Mientras la tenía en mis manos y la iba limpiando con mis dedos, vi que en el suelo y junto a la pared del barranco, de la fina capa de agua que todavía cubría la tierra de aquel lugar, sobresalía un objeto curvado de plástico duro de color marrón. Intenté con mis manos y la ayuda de otro palo más resistente que encontré desenterrar aquello que el arrastre del agua por aquel barranco había conseguido casi desenterrar. El terreno estaba tan blando que en poco tiempo vi que lo que había encontrado eran unas gafas que todavía tenían uno de los cristales bastante recio, por cierto, intacto, aunque estaba bastante rayado. Los aros de la montura eran redondeados y toda ella era de color marrón. Con el tiempo también sabría que el material de aquellas gafas no era plástico, sino carey. Así fue como encontré esos dos objetos, hacía casi 42 años, y que tenía ante mí. Sobre la mesa estaba también el periódico local que había comprado hacía escasos momentos. En su interior se publicaba un artículo que decía así: en breve se van a iniciar los trabajos para recuperar los restos del cuerpo de Evaristo López, que fue fusilado en la madrugada del 17 de agosto de 1936 por efectivos del ejército del general Franco. Su hijo, Julián, que acaba de cumplir 87 años y al que todos conocen como el Tieso, venía reclamándose su sumación, que según declaró a este periódico, tenía constancia de que estaba en el barranco de Cuernavaca. Por fin se ha rastreado el terreno mediante georradares para después iniciar los trabajos de sumación, que de ser totalmente positivo se procedería posteriormente a la confirmación de su identidad mediante pruebas de ADN. Sobre el artículo, una fotografía doble. A la izquierda, Evaristo López, de medio cuerpo, con unas gafas idénticas a las que yo guardaba. A la derecha, una imagen del lugar donde al parecer reposaba su cuerpo. El lugar lo reconocí al instante, no tuve ninguna duda. Era el lugar exacto de donde yo extraje la bala y desenterró sus gafas. Dejé el periódico y volví a coger la bala que, tras mirarla detenidamente, sentí como una voz, un pensamiento extraño, como si aquella bala me hablase. La noche anterior me colocaron en un peine junto a otras 4 compañeras. Yo era la primera de todas ellas. Iba vestida con una larga falda llamada vaina, llena de pólvora, dispuesta a impulsarme con fuerza en cuanto el fulminante a mis pies fuese percutido. La noche fue larga, supongo que como la del reo, para el cual mi cuerpo plomizo estaba destinado. Al alba noté cómo me movían a algunos a otro lugar junto a mis compañeras. Un ruido de motor acompañaba el movimiento. Me estaba trasladando en un vehículo. Luego, unas manos metieron el peine en el cargador de un fusil Mauser a la voz de «¡Carguen armas!». Al momento, me vi en un túnel estrecho y muy largo. Al otro lado pude ver la figura de un hombre joven, altivo y sereno, que con un rostro tranquilo y sin ningún atismo de miedo en sus ojos me miraba fijamente. Me sentí incómoda. Oí una voz del que parecía mandar el pelotón de fusilamiento, que se interpuso entre aquel hombre y yo. Tras unos gritos que no entendí, quitándole las gafas, se encaró con él. Seguidamente tiró las gafas y dio la orden de abrir fuego. Salí veloz, impulsada, con una fuerza capaz de atravesar el cuerpo de aquel hombre, y tuve la suerte de no toparme con ningún hueso que frenase mi camino. Tras atravesar tejidos blandos, salí en una fracción de segundo de aquel cuerpo y fui a incrustarme en la pared de tierra arcillosa y margosa que estaba tras el recién fusilado. A partir de ahí, nada recuerdo. Todo fue silencio. De nuevo tuve la misma sensación al contemplar las gafas. Los ojos que me miraban a través de mis cristales no se cerraron en toda la noche. Me hubiese gustado saber qué últimos pensamientos se cruzaron por su mente, pero curiosamente,
A pesar de la sombría suerte que le esperaba a mi dueño, no le vi derramar ni una sola lágrima de aquellos ojos que tan cerca de mí tenía. Con las primeras luces del día, con las manos atadas a la espalda, le subieron a Julián y a mí con él a una camioneta y nos llevaron a un lugar solitario no muy lejos de la población. Le hicieron bajar a empujones y lo colocaron frente a un pelotón formado por los hombres que le acompañaban en su último viaje. El que los mandaba se puso frente a él. En ese momento, Julián cerró los ojos. Aquel hombre, con su mirada llena de rabia como yo la sentí, le ordenó que abriese los suyos. Como Julián no lo hizo, me agarró con su mano apartándome de su cara y gritando: «¡Rojo de mierda!». Me arrojó contra la pared del barranco. El golpe hizo que me rompiese el cristal de uno de mis aros. Me quedé aturdida, pero todavía pude escuchar la orden de aquel hombre y a continuación el ruido de unos disparos impactando sobre el cuerpo de Julián y el golpe de su cuerpo al caer sobre la tierra seca. Fue entonces cuando decidí que ese mismo fin de semana iría al pueblo para hablar con el tieso. Yo recordaba vagamente haber oído a los muchachos en los veranos que pasé en el pueblo acerca de un hombre que vivía allí, al que no le gustaba que jugásemos con el balón cerca de su casa y que le llamaban así. Ahora supe por el periódico que su nombre era Julián y que era el hijo del que yo estaba convencido que era el verdadero dueño de las gafas y la persona a la que había atravesado la bala. Sobre el mediodía del sábado llegué al pueblo y enseguida me indicaron la casa donde vivía el tieso. Fue muy amable y enseguida me invitó a que pasase. Era un anciano de aspecto bondadoso que se movía lentamente por el paso de los años, pero sin necesidad de ningún apoyo ni ayuda. Nos sentamos en el salón de la casa de 2 plantas en la que vivía, que había sido de sus suegros, y fue donde vivió desde que se casó, porque a su madre le quitaron en la guerra, además de a su marido, todo lo que tenía. Quedaron en la más absoluta pobreza, pero el empeño de su madre de sacarle adelante pudo más que las dificultades que la vida le había puesto en el camino. Nació, me dijo, a los 6 meses de que fusilaran a su padre. Por eso él no podía ni oír hablar de todos esos partidos de ahora que según él eran los herederos de aquellos fascistas del 36. Entonces me pregunté, ¿qué hago yo hablando con un rojo? Tengo que reconocer que poco o nada conocía de aquella guerra civil. Mi familia siempre había sido de derechas de toda la vida. Mi padre era coronel retirado del glorioso ejército de Franco y mi madre siempre me recomendó votar a partidos de derecha. Los rojos no son buena gente. De los socialistas no puedes fiarte de ellos. Por eso, hijo mío, siempre debes votar a gente decente. Pero a lo largo de la vida, sin profundizar demasiado, debo reconocerlo, pude comprobar que todo no era como me lo contaban en casa y ahora me interesaba conocer lo que me contase aquel rojo con cara de bellísima persona. Me siguió diciendo que se casó a los 25 años con la mujer que, según sus palabras, fue la mejor madre y la mujer más maravillosa. Tuvieron 2 hijos, hijo e hija, pero el fatal destino de su familia, que se inició la fatídica madrugada del 17 de agosto de 1936, siguió haciendo de las suyas y en una noche cerrada en la que volvían su mujer y su hijo de la capital, su coche chocó contra un camión que estaba parado en la carretera y sin señales y sin luces, y ambos fallecieron en aquel accidente, tras incendiarse el vehículo. Muchos años eran ya los que llevaba viviendo solo. Su hija se casó con un americano y ahora viven en Nueva York. El anciano contemplaba el estuche con la bala y las gafas que le habían entregado como legítimo propietario y no pudo contener su emoción y lloraba como un niño. Pero cuando le conté quién era yo y cuál era mi familia, cambió en el acto su semblante y me miró fijamente sin decir nada. Tras una larga pausa que me pareció una eternidad, me preguntó si jamás nadie en mi familia me había hablado de él. Tras negarlo con la cabeza, me hizo una terrible revelación. Me dijo que su padre, alcalde del pueblo, en aquel momento había tenido fuertes discusiones con su hermano porque éste se aprovechaba de los obreros que tenía a su cargo en la finca y le acusaba de querer buscarle la ruina apoyando las reivindicaciones de aquellos parias. Su padre había permanecido oculto los últimos días porque al entrar los rebeldes en el pueblo le andaban buscando. Justo la noche que lo detuvieron tenía todo preparado para huir, pero fue su propio hermano quien por venganza lo delató. Su padre se llamaba Evaristo López Sánchez. Su hermano era Juan López Sánchez y tras su muerte se quedó con todo lo que tenía Evaristo. No podía creerlo. Mi abuelo materno fue el culpable de la muerte del hombre de las gafas asesinado y su riqueza fruto de la usurpación de sus posesiones. Por un rato los dos guardamos silencio
y yo no pude evitar romper a llorar. Me sentí muy mal al comprobar en mi propio ser que aquella guerra fue un sangriento enfrentamiento entre hermanos, y en este caso en un sentido más literal, donde prevalecieron más las venganzas y envidias que las ideas políticas. Al cabo de un buen rato, en un sentimiento mutuo que nos brotó de lo más íntimo, nos levantamos y nos fundimos en un largo abrazo. Me dijo que no me sintiese mal, yo no era culpable de nada, que perdonaba lo que había hecho su padre y que cuando recuperase su cuerpo podría morir tranquilo. Pero no lo estaré hasta que no lo vea con mis propios ojos y me aseguren que es él, me dijo. Gracias, Julián, le dije al despedirme, por enseñarme la verdad y esté tranquilo. Estoy seguro de que el cuerpo que hallé en el barranco de Cuernavaca es el de su padre. Ahora, unos días después, espero con ansiedad los resultados de la exhumación. Muchas gracias, Ángel. Muy amable. Le he de decir que al jurado le ha gustado muchísimo su relato, con una gran puntuación por la calidad literaria que tiene y por la historia tan dura que nos ha narrado. Muchísimas gracias y continúen escribiendo. Muchas gracias. I en aquesta categoria, en castellà, li concedeixen el primer premi a David Villar Cembellín de Castrourdiales per El hambre de María. Un aplaudiment per a ell. Intentem, el tenim ahí. Hola, buenas noches. ¿Se escucha? ¿Me escuchas? ¿Se escucha? No. Buenas noches, David. ¿Tú me escuchas? L'heu ficat, a veure si l'heu ficat. ¿Sí? ¿Usted me escucha? Ah, vale. Vale, pues él sí que me escolta, ¿eh? Bueno, ganador del primer premio, lo hace por señas mientras sigan arreglando. Ganador del primer premio de relato en castellano de este primer certamen sobre memoria democrática de Quart de les Valls. Enhorabuena. Nos hubiera gustado, si se puede oír, que dijera algunas palabras y si no es posible, pues simplemente decirle que enhorabuena, que nos ha gustado mucho su relato y que será la alcaldesa de nuestro pueblo, de Quart de les Valls, quien leerá su relato, el relato ganador. ¿Me ha escuchado? Sí, bueno, al menos, ¿no? ¿Sí? ¿Vicent o no le pasa? David, intenta decir algo a ver si se escucha. Hola, buenas noches. Vale, gracias. Ahora sí. Vale. No, pues nada, estamos aquí en Cantabria, un poco lejos, pero agradeceros el premio y agradeceros sobre todo la iniciativa que habéis tenido con este concurso de relatos, pues que me parece una idea buenísima. Y yo todo esto que tiene que ver con la memoria histórica, democrática y tal, pues desde una perspectiva republicana, pues a tope con vuestra labor. Poco más tengo que decir. Hay una frase de Faulkner que me gusta muchísimo que dice que el pasado no existe, ni siquiera es pasado. Y yo creo, estoy un poco ahí, que el pasado todavía repercute en el presente y que todas las historias como las que habéis presentado hoy le ayuden a traer al presente pues el legado republicano, pues tienen interés. Yo en mi relato lo centré en María Domínguez Remón, que fue una alcaldesa de Zaragoza republicana, la primera de la República. Y es un poco, pues le doy voz, es una historia un poco con un toque de ciencia ficción, pero le quiero dar voz a ella. Y bueno, que nos cuente ya su historia y de eso va. Vale, pues muchísimas gracias. Será, no sé si me habrá escuchado, será ahora la alcaldesa de nuestro pueblo quien lea su historia y así todos la conoceremos. Muchísimas gracias, a seguir a escribir y a seguir contando historias sobre memoria democrática. Muchas gracias, David. Lara, demà la presència de Lara, alcaldessa de Quart de les Valls, que llegirà el relat guanyador en la categoria de castellà. El hambre de María. Aquest text comença en una cita.
Consagro mi vida a la República y no desmayaré aun cuando sufra de engaños. María Domínguez Remón. Es momento de levantarse, igual que un gañido quejumbroso. Un murmullo brota del suelo. Al principio es solo un sonido lejano, una sirena remota, pero pronto se acrecienta. Como una campana en una habitación oscura, un rumor de huesos comienza a estirarse, a desperezarse, a desentumecer su agotamiento de tierra. A su lado descansan los restos de una peineta, 4 horquillas del pelo, 2 botones, unas esparteñas gastadas. Nos encontramos en la fosa de Fuendelajón, junto a las tapias del cementerio, donde se estima que fueron ejecutadas 3 personas más. El resto de huesos prosigue su descanso, pero ella tiene hambre. María se acicala con todos los elementos que rescata de la tierra removida y emprende el camino. La resucitada sale del pueblo con determinación. Hoy la tierra es negra y roja, estrato y sangre, muerte y muerte. El sol asemejando un girasol podrido, un fugitivo sol de mantequilla. Las nubes de la mañana conforman un artesonado macabro, el amanecer deslizándose de forma perezosa sobre las falanges de sus manos. Bajo esta luz de invierno, sus dedos parecen de juguete, brillan como pequeños bibelots. Por un momento, pondera dirigirse a Gallur, donde fue alcaldesa, pero prefiere coger la carretera que dirige a Pozuelo de Aragón. La patria del hombre es la infancia, ya se sabe. 4 kilómetros más tarde, se detiene al llegar a su pueblo. Pozuelo de Aragón recibe a la visitante con apatía mientras María rememora su niñez entre estas calles. ¿De verdad fueron siempre así de estrechas? ¿Es posible que la memoria encoja de esta manera los recuerdos? Sobre estos campos, ella espigó, vendimió, trilló cebada, recogió olivas. También, bajo esta iglesia de ladrillo, se casó con un hombre que la golpeaba, un borracho cuya autoridad de puño soportó 7 humillantes años. Su propia voz la desagrada al recordar ese pasaje. Se hizo necesario acopiar todo su valor para huir de él, para escapar un tren en dirección a Barcelona. Enjuagando sus lágrimas, María prosigue su camino. Sigue teniendo mucha hambre. Los pueblos se suceden a su paso, Pedrola, Alagón, Pinseque, pero sus frágiles piernas de hueso no detienen su marcha. Alrededor de ella se ha instalado una niebla densa como drupa, la realidad filtrándose a través de una gasa. Los campos asemejan manchas de color del petróleo sobre lienzo borroso. Hace frío, pero María no lo siente. María solo tiene hambre, mucha hambre. Quizá en Zaragoza encuentre dónde comer. La resucitada esboza un mohín de contento cuando alcanza a Utebo. Míralo, qué cerca está, falta muy poco. Todavía no logra advertir las torres del Pilar, pero sí algunas construcciones. Aunque el horizonte ha cambiado, antes los edificios no eran tan altos, no amenazaban con tocar el cielo. Cuando entra en la ciudad, María rememora los tiempos trabajando en el Seminario Socialista Vida Nueva. Buenos tiempos. Le hacía gracia recordar cuando firmaba todos los documentos y artículos como María la tonta. La tonta firmaba. Claro, para provocar, porque ella de tonta no tenía ni un pelo. María entra en Zaragoza y la recibe una ciudad inhóspita que no reconoce. Todo va demasiado rápido, todo ahora es demasiado grande, demasiado ruidoso. Tiene hambre, pero las tabernas le parecen lugares hostiles e impersonales, reflectorios carentes de humanidad. Con cierto aire desvanido, alcanza el centro de la urbe, atravesando el casco viejo, perdiéndose por sus bares. Desde el tubo le llegan olores exóticos que le son ajenos. Tengo hambre. María se introduce en un bar, deposita 2 botones como pago, del cementerio no se llevó nada más. Tengo mucha hambre. El camarero recibe a la recién invitada con estupor, la carcasa deshabitada de lo que una vez fue una mujer. Por un segundo medita gritar y pedir auxilio. Sin embargo, hay algo en los ojos de la recién llegada, una cólera, una tristeza, una determinación que invita a la confianza. Sus ojos muestran dignidad, no servidumbre, orgullo, no claudicación. Por favor, tengo hambre, repite María. Siéntate, te pongo algo, indica el camarero. María elige una mesa ubicada junto a un gran espejo. A su derecha, una planta descansa sobre una estantería amarillada por el tiempo. El lugar le parece cómodo, acogedor, una imitación a lo que podría ser un hogar, de cualquier hogar.
El comedor huele a puchero y dulzor, a madera y calor de Trévede. María apoya sus brazos de hueso sobre la mantelería de cuadros Vichy y aguarda. ¿Tiene tantísima hambre? El camarero se acerca a su mesa y va sirviendo platos frente a ella. Ensalada de tomate, migas de huevo, croquetas de jamón, un verdadero festín. A María se le hace la boca agua contemplando las viandas. Que aproveche, el camarero señala la comida. María comienza a devorar los platos con la necesidad de un hambre de décadas. El dulzor del tomate se confunde con el de la menta, la yema de huevo desparramándose sobre las migas como una cascada de oro. ¿Y qué decir de la espesa suavidad de las croquetas? Todo está delicioso. No comía desde 1936, dice María. ¿En qué año estamos? Invierno del 2019, responde el camarero. Y tentando satisfacer el hambre pantagruelieca de su comensal, el camarero regresa de nuevo con guirlache de morcilla, papas con mojo, albóndigas de carne. Pero por más platos que pone sobre la mesa, el hambre de María no desaparece. Son 87 años de hambre acumulada, casi un siglo de apetito. Por el exterior se aglopa un enjambre de curiosos para ver la voracidad de la resucitada, su estómago imposible de llenar. Algunas ancianas se acarician los párpados con incredulidad. Sin embargo, el hambre de María no mengua. Su vientre demanda más y más. En ese punto, el camarero se sienta junto a ella. ¿Necesitas hablar? Sostiene sus manos como sarmientos, sus dedos bruñidos. Sí, lo necesita. Los huesos necesitan hablar. Los huesos necesitan decir cosas y contar historias de huesos, como las conchas marinas. Si apoyas tu oreja contra ellos, los huesos narran historias de vida y muerte, relatos arrancados de las raíces invertebradas de nuestro pasado, tan presente. En efecto, los huesos poseen voz y María habla. Me llamo María Domínguez Remón. La tensión se dibuja sobre su mandíbula desprendida. Fui la primera alcaldesa elegida democráticamente en este país. La primera. Mi madre no me envió a la escuela y no recibí formación, pero siempre me gustó leer. Así aprendí a descifrar las palabras con libros que cogía de aquí y de allá. Aprendí yo sola. Algunos escuchan su testimonio con estalactitas fósiles en los ojos, con diamantes puros de impotencia. Del mismo modo que músicos sustrayéndose del ruido del tráfico. Toda la taberna enfoca su atención para escuchar lo que tiene que decir, para escuchar aquello que los huesos no pueden callar más. María pone labios en una boca sin labios. Desde muy pequeña, prosigue, siempre creí en dos cosas, en la educación universal y en la igualdad de la mujer ante el hombre. La educación como promesa de una vida mejor y la igualdad como principio inalienable al ser humano. Nunca consideré una mujer inferior a un hombre, nunca me sentí esclava de nadie. En aquella época era difícil luchar por ellos, pero yo lo hice. Trabajé por esos valores, lo hice como maestra durante la Segunda República. Es difícil soportar lo que los huesos tienen que decir, las sinuosas historias que transportan desde el légamo de sus sepulturas. El silencio amortiguado de María se ha roto y su testimonio llena a los espectadores de incomodidad. Los huesos arrojan un reflejo distorsionado de nosotros mismos, figuras imposibles de descifrar tras el cristal de esmeril. Como republicana, los fascistas me detuvieron nada más empezar el alzamiento, concluye María su relato. Estuve encerrada 2 meses. Finalmente, me fusilaron frente al cementerio de Fuendelajón. Ocurrió el 7 de septiembre de 1936. También mataron a mi marido, miembro de la UGT. Ninguno de los dos hizo nada a nadie. El tiempo se ha detenido en un estado gaseoso, en una escenografía feérica y degradada. Huérfano de perfil, el espejo prefigura una tachadura. Nadie sabe qué decir. Nadie sabía que los huesos podían derramar tantas lágrimas. Bajo la pátina de este atardecer sin edad, resulta imposible calcular el tiempo transcurrido desde que María comenzó a hablar. En el bar cae un silencio pesado, acerbo, como un tañido tocando a un muerto. La reverberación de sus palabras queda suspendida en el aire. Alrededor de los ojos de los clientes se dibujan sombras negras como alas de cuervo, ojos derrotados, desocupados, zozobrantes, ojos cansados de col. Satisfecha su hambre de verdad, ahita su necesidad de rescatar del ayer de las arañas del olvido. María se levanta con obstinación heroica. La vida de los prodigios es corta y llega el momento de que ha de regresar a su presencia callada. Se apaga su testimonio, se difumina su verbo fósil.
debe retornar al litoral ensisismado de la tierra compartida. Con susurros de suave cálico se marcha. «Toma, para ti». El camarero entrega a María un frasco hasta arriba de melocotones enteros de almíbar, por si te entra hambre en el camino. La resucitada sale con el frasco bajo el brazo, el cierzo llevándose el milagro de su voz al territorio de la inconsecuencia. Los campos de Zaragoza siguen opacados de la niebla, pero ahora María no siente soledad. Desde la cuenca del Nalón hasta las cunetas del río Deva, desde Biznar hasta los 1000 arrojados al pozo de Caudé, siente cercana la compañía de miles de huesos, gritan su rabia las costillas, berrean su desprecio los omoplatos, lamentan la ausencia de justicia todas las tibias fracturadas. Algunos huesos lloran, y son tantos. Escoltada por el murmullo de huesos, María regresa a la fosa común. Acontece su reino el relicario de plata del nunca, la gota amarilla de ámbar de aquello que no pudo ser. «Buenas noches», saluda a sus compañeros de Fuendelajón. «Buenas noches», responden aquellos con el rumor desfallecido de fuegos satuos. «¿Tenéis hambre?». María agita un frasco delante de ellos. «Traigo melocotones». Hasta el año 2021, ninguno verá exhumados sus cuerpos. Junto a sus restos, encontrarán los restos de una peineta, 4 horquillas del pelo, 2 botones y unas espardeñas gastadas. También pocas cosas más misteriosas. Un montón de huesos de melocotón que nadie sabrá explicar de dónde han salido. Sí. David, una historia muy, muy emocionante. Muchísimas gracias por hacerla llegar, por leerla, por hacerla leer y porque nos ha gustado muchísimo, porque emociona muchísimo como todo lo que pasó. Muchas gracias. El premio, le haremos llegar el premio, los 100 euros y el vale de la librería. Muchísimas gracias y espero que el año que viene nos volvamos a ver. Gracias por conectar. Sí? A veure, no sé si s'ho han preguntat, la pancarta que està darrere de mi, que és espectacular. És de Javier Parra, que és un il·lustrador valencià molt important i m'agradaria un poc que venen perquè en ella reflexa tot el que són els relats que s'han presentat, reflexa la memòria democràtica, reflexa la literatura, perquè en ella formen part diferents personatges de la nostra història i que han sigut transcendentals dins de la nostra història també. M'agradaria després que tots els finalistes i tots els assistents, si volgueren fer-se una foto familiar, nosaltres encantats, d'acord? I ara passem ja a la categoria de relats en valencià. En la categoria de valencià, en valencià, trobem següents finalistes, als qui agraïm enormement a cadascú la seva presència aquesta nit en el certamen. Ens agradaria llegir totes les històries, ho sabem, però és complicat. Així que vaig als finalistes. Manuscrit trobat en una capsa de galetes de Jorge Lorente Pérez del Port de Sagunt. Per favor, perdó, Xurat, Maria, Dabacus i Loli entreguen diplomes. M'havia jo anat ja de... T'esperes si vols. Llibertat de Maria Cristina Laborda Martínez de Castelló. L'assenyalat de David Barrachina i Badías de Rafael Buñol.
per ahí. L'àvia Roseta, de Paqui Callojil, de Quart de les Valls. Sotaterra, de Valentina Verdugo Perona, de Faura. Sí, estem tots? Atorguem primer menció d'honor al relat Sotaterra, de Valentina Verdugo, veïna de Faura. Dona el premi la representant de l'associació Abacus, Maria. Valentina, tan amable si vol llegir la seva història. Sí, gràcies. Bueno, abans de tot, moltíssimes gràcies a l'Associació de Memòria Històrica per aquesta iniciativa, a l'Ajuntament de Quart, també a la llibreria Abacus i també, una altra vegada, a l'Associació de Memòria Històrica per la seva tasca des de l'any 2017, perquè ha recuperat històries i informacions que han sigut molt importants, no solament per al poble, sinó per a la història de tothom. Així que moltes gràcies i a continuar treballant per la memòria històrica. Sotaterra. No, no estic boig. Malgrat els meus 92 anys, no m'he begut el seny. Cada dia sent les curioses mirades dels veïns que escodrinyen els meus gestos buscant una resposta. Però jo tracte de mantenir-me aliè als seus inquisitius ulls i continue amb el meu peculiar ritual, sempre a la mateixa hora i sempre al mateix punt del carrer de Santíssim Crist. Allí estic, assegut al meu balancí de vímen, amb les meues arrugades mans entrecreuades al pit i molt sovint amb la mirada perduda en el terra, en silenci, a soles. Mai m'han preguntat, mai he explicat res, però avui, que sent la gèlida mà que m'arrencarà d'aquest món per a portar-me a l'altre, he decidit deixar-ho per escrit, perquè ningú no oblide el que ja no és visible per als ulls. Ho recorde com si fora ahir. Tanque els ulls i puc sentir el soroll de les campanes tocant furiosament des de l'església. Era l'any 1938, un avís que irrompia com el tro que precedís la tempesta i que trastocava el quefer diari de tot el poble. La calma que es respira habitualment en els nostres carrers es tornava en nerviosisme, en angoixa, en terror, en crits de mares que eixien de casa buscant els fills i filles que fins a aquest moment jugaven despreocupadament a la plaça. I tot s'accelerava. Tots els habitants corrien d'ací cap allà, creuant-se uns amb altres, fins i tot xocant-se violentament, buscant un amagatall. Perquè en temps de guerra, eixe senyal anunciava un possible atac de la força aèria sobre la població. Recorde com ma mare apareixia de sobte al meu costat, amb el davantal tacat de dinar que es trobava preparant, o amb les mans brutes de farina, i m'agarrava amb força. Jo m'aferrava a la seua mà, com si m'anara a caure per un precipici si em soltava d'ella, i corríem junts, com ànima que porta el dimoni. La destinació ja la coneixia, no calien paraules. El so de les campanes ja ho havia expressat i no feia falta que ningú ho verbalitzara. Al refugi. En aquell moment, al poble ja n'hi havia diversos. Un total de 32 es construirien al llarg de tota la Guerra Civil. Però nosaltres sempre anàvem al mateix, el del carrer de Pablo Iglesias. Baixàvem suant els 14 o 16 gruixuts escalons que ens endinsaven en les profunditats de la terra entre un tumult de dones, xiquets i algun que altre home. La foscor i la humitat ens sumien una espècie de catarsi que ens deixava quasi sense alè. I quan ja ocupàvem els bancs de fusta, que representaven l'únic element estrany a aquest món subterrani, es feia el silenci durant uns segons. Després, sospirs, crits reprimits i plors de grans i menuts.
Jo mantenia els meus 5 sentits alerta i els ulls ben oberts, sense apenes parpellejar. Recorde mirar les meues xicotetes mans tremoloses, les mans d'un innocent xiquet de 12 anys que mai havia sentit una por com aquella. Me les mirava i no me les reconeixia. Per què no podia controlar-les? Apretava una amb l'altra, retorcent-les amb desfici. Mirava a ma mare, asseguda al meu costat, amb un semblant trist i compunxit que emanava desesperança. Jo tornava a mirar les meues mans i tancava els ulls. Per què ens ataquen, mare, si així no està al front? La teua veu dolça i suau com un elixir que em retornava la vida em va traure del meu estat d'angoixa. Vaig alçar els ulls i ahí estaves tu, asseguda enfront de mi, jugant nerviosa amb la teua llarga trena de cabells oscurs que et queia pel musc esquerre, tractant també de buscar alguna cosa amb què trobar la calma que ens havien furtat des de l'inici de la guerra. No recorde de quina manera vaig començar a parlar-te, Sofia, quines foren les primeres paraules que em vaig atrevir a dir-te, perquè quan estava amb tu, la meua ment es quedava en blanc. Els meus sentits es quedaven en estat de letàrgia i m'abandonava a la profunditat dels teus ulls negres, tan negres com aquell refugi on ens havíem conegut. Poc després em contares que acabaves d'arribar al poble amb ta mare i el teu germà fugint de la guerra. La teua zona havia estat ocupada i ja no era segur quedar-se allí. Així que vos mudareu amb la teua família de Quart de les Valls. Una cosina segona de ta mare vos va oferir sostre i aliment i amb una xicoteta maleta i un fato fet amb unes poques peces de roba deixareu enrere la vostra vida. I així va començar-ne la meua, perquè des d'aquest moment vas convertir-te en el centre del meu món. El toc de les campanes de l'església ja no era un avís d'alerta, era la melodia que m'anunciava que et trobaria al refugi. Baixava les escales amb la mateixa velocitat que abans, però ara l'única motivació que explicava la meua rapidesa era la de trobar-te i poder seure al teu costat en el banc. Potser només serien 10 o 15 minuts en la foscor del refugi, però per a mi era un moment incommensurable. Amb l'excusa de reconfortar-te, anava donant xicotets passos per apropar-me cada vegada més a tu. El primer dia vaig tocar-te furtivament la mà. Tranquil·la, prompte passarà tot, et vaig dir acariciant-te-la. Al dia següent vaig agarrar-te la mà i la posé entre les meues, que ja no tremolaven. I una setmana després em decidí a rodejar els teus muscles amb el meu braç i a murmurar-te a l'oïda: no patisques, estic ací amb tu. Uns breus segons que aprofití per olorar-te amb els ulls tancats. La meua felicitat en aquells moments era un incoherent oasi en aquell oceà de desolació. Un dels records que es mantindrà per sempre en la meua memòria és el de 2 dones, conegudes com a les Balleres, per haver vingut des del municipi castellonenc de la Vall d'Uixó, que només baixaven al refugi, es posaven entre les dents un xicotet pal de fusta que duien penjat al coll i el mossegaven amb força. Tots les miraven estranyats i sempre hi havia algun xiquet que les preguntava el perquè d'aquella acció. Elles sempre repetien que el pal evitaria que es quedaren sordes en cas que caiguera una bomba. Alguns reien incrèduls, altres començaren a imitar-les. Però no tot el poble s'endissava en aquesta fosca cavitat excavada rudimentàriament sota les vivendes, que convertien el subsol dels nostres carrers en una sort de laberint de terra humida. Hi havia algunes famílies que pensaven que precisament el perill es trobava ahí baix i que en el cas que caiguera una bomba, tots els que allí s'amagaven moririen ofegats, perquè la construcció no resistiria la força de l'atac o perquè les entrades quedarien destruïdes i mai més podrien eixir d'aquella trampa fatal d'aparença segura. Tonet era un dels xiquets que tenia prohibida l'entrada al refugi per son pare. Era de la nostra edat, però per la seva complexió semblava més major. Era prou més alt que jo i molt més segur de si mateix. Tenia el cabell ros i rissat i sempre el duia despentinat. Jo sabia que Tonet et rondava quasi des del primer dia com jo, però ell ho feia sempre sense cap tipus de vergonya i eixe atreviment, que jo tant envejava, va donar els seus fruits. Començares a festejar amb ell i per primera vegada em vaig sentir com si un projectil haguera impactat al vell centre del meu cor. Així que, quan uns anys després la meva família va decidir anar-se'n del poble per buscar feina a la ciutat, va ser un alliberament per a mi.
No suportava veure't passejar amb ell o somriure mentre parlàveu. Quasi 2 dècades després retornia a Quart, però ja tot havia canviat. Els carrers ja no eren de terra, sinó d'asfalt. Ja no quedaven a la vista les entrades als refugis, ni al carrer de Pablo Iglesias, que ja havia començat a dir-se del Santíssim Crist, ni al de la Font, ni a la plaça de la República, coneguda ara com a plaça Major. Tot havia quedat soterrat, com un malson que es volgués oblidar a trenc d'alba. Però jo no volia oblidar-ho i sabia com mantindre-ho viu a la meva memòria. Des del moment en què vaig veure aquest dràstic canvi als carrers del poble, tingui clara una idea en ment i no vaig parar fins fer-la realitat. Parlant amb antics amics i coneguts, vaig aconseguir comprar una de les vivendes que tenia accés al refugi que tantes vegades havíem utilitzat. Es tractava de la casa de la família Català-Inglada, que comptava amb un refugi privat de tipus mina que connectava amb una xarxa de galeries que tenia, a més d'aquest, altres 3 accessos, un privat i els altres 2 públics. Un d'aquestos era pel que nosaltres entràvem, des del mateix carrer. La gent del poble no va entendre la meva obstinació en aquella casa i molt sovint se m'apropava algun veí o veïna i m'oferia altres vivendes molt més barates que aquesta, però jo ho tenia clar. Recordo el moment en què vaig tindre per fi la clau a les meues mans. Vaig mirar-la com qui mira el seu tresor més valuós i no vaig perdre un minut. Entri i baixi al refugi. El pas del temps ja s'havia fet notar i els escalons ja quasi havien desaparegut entre tanta terra humida. Agarrí una llanterna i baixi recorrent totes les galeries del refugi. Quan vaig arribar a aquella part en què ens havien conegut, vaig parar-me. Sentia que estaves allí de nou, al meu costat, en la teua llarga trena de cabells negres. Sentia la teua freda i tremolosa mà entre les meues. Em sentia de nou en calma, en pau, segur. Una llàgrima incipient va ennuvolar la meua vista i vaig eixir d'allí a tota pressa. Tanquí la porta de casa i comencí a passejar sense rumb pel carrer. Als pocs dies em comentaren que et casares amb Tonet i que te n'anares del poble per culpa seua. Aquell xiquet desllenguat i atrevit es va convertir en un home brutot, maleducat, baralladís i amic de la beguda. El seu estil de vida l'havia dut per un camí perillós que quasi acabà sagnantment quan va encarar-se amb la persona equivocada. Han passat 80 anys des que et vaig conèixer i continues en el meu record. Em vaig casar, vaig formar una família, però mai vaig oblidar-te. Cada dia, durant 10 o 15 minuts, baixava al refugi i em sentia de nou aquell xiquet de 12 anys que se sentia feliç enmig d'una guerra. Amb l'edat, em va ser cada vegada més complicat accedir al refugi i recórrer les galeries fins al punt exacte on jo volia anar. Així és que vaig haver de canviar d'estratègia. El punt de trobada va ser des d'aquest moment un altre, però també al carrer de Pablo Iglesias, ara conegut com del Santíssim Crist, el lloc per on accedíem al refugi. I allí, a soles i en silenci, et recorde cada dia assegut en el meu balancí de vímen. Amb molta cura, vaig tornar a plegar aquella groguenca carta que destil·lava una forta olor a humitat i vaig tornar a ficar-la al fons del calaix del despatx on l'havia descoberta. «Què fas? La visita arribarà en uns moments», em va dir el meu germà des de la porta. «Sí, ja que ve ací», li vaig contestar posant-me a la butxaca la clau que havia trobat dins del sobre on estava la carta. No tenia quasi temps de reacció. La visita per als possibles compradors estava concertada des de feia una setmana i estàvem prou convençuts que volien adquirir la casa. Però en aquest moment estava en estat de xoc. Tenia tantes preguntes al cap. Per què mon pare mai m'havia parlat d'aquella xica i dels sentiments que va despertar en ell fins als últims moments de la seva vida? Per què no m'havia parlat dels refugis i de tot l'entramat de galeries que hi havia baix la seva casa i per tot el poble? Com un ressort, m'alcí de la cadira i vaig dirigir-me al garatge. Estava segura del pany que obria eixa clau misteriosa. Era una porta molt antiga de fusta que jo mai havia pogut travessar. Amb un poc de força vaig aconseguir que cediren les frontisses i solament vaig trobar oscuritat. Vaig encendre la llanterna del mòbil i apuntí davant de mi. Una glopada d'humitat que semblava que fugia de la foscor va colpejar-me en la cara. El que semblaven uns escalons excavats rudimentàriament a la terra descendien fins a uns 5 metres de profunditat. Estava bocabadada,
Ferran, vaig cridar amb totes les meues forces. El meu germà va avisar ràpidament, exclamant espantat: «Què passa? Què passa?» Vaig fer-li un senyal amb la mà perquè vinguera al meu costat. Després, il·luminí l'entrada del refugi. «Això què és?», va dir amb els ulls oberts com a plats. «No podem vendre la casa», li contestí. «Però què dius?», preguntà. Vaig posar les meues mans sobre els seus muscles i mirant-li directament als ulls, li vaig explicar ja més calmada. «Tenim una història que preservar i un record que conservar, perquè el que ja no és visible als ulls no quede per sempre amagat sota terra». Moltíssimes gràcies, Valentina. Una història colprenedora. Moltíssimes gràcies. A veure, jo m'he emocionat un poc i a dir ja directament un dels premiats. Sí que m'agradaria que els finalistes isqueren a dir un poquet unes paraules sobre les seues impressions o el que vulguin agrair d'aquest certamen. Per favor, Jorge Lorente, si fores tan amable. Bona nit, jo soc Jorge Lorente, soc professor en l'IES Maria Moliner de Port de Sagunt i he volgut fer un homenatge a les mestres de la República. En el relat es parla de la mestra Joaquina Bezares i, en definitiva, jo li dedique aquest diploma a les mestres de la República perquè van ser dones valentes que van patir una doble repressió per ser mestres de la República i també per ser dones lliures, així que queda dedicat per a elles. Gràcies. María Cristina de Castelló, por favor, si fueres tan amable. Hola, bona nit a tots i moltes gràcies a tots els que han fet possible este concurs. Dir-los, ja vos heu donat compte, que hi ha molta necessitat d'escriure i de recordar aquestes històries, que escriure-les i deixar-les a bon record és molt important i entonces aquestes iniciatives que no n'hi ha, perquè de premis i de concursos literaris al voltant de la República no existeixen, la veritat és això, que te fiques a escriure per necessitat una història i després dius on ho enviec, estic parlant de la República. A molts concursos ja ni me'l miraran. Per tant, moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat i aquest destí per a poder guardar els escrits que tenim. En aquest cas, el meu relat se diu Llibertat i és el nom d'una xica. Una xica que quan va arribar el franquisme se va haver que canviar de nom. I és una història, com suposo que tots els que hem escrit, algú mos va contar. I me van contar que en Castelló hi havia una fàbrica en la que feien roba militar republicana. Quan va acabar la guerra ja se van dedicar a fer roba per a la Guàrdia Civil i que les dones que anaven allà a cosir, quan acabaven les xaquetes, escrivien unes notetes d'ànim als soldats i les guardaven dins de les xaquetes que anaven al front. I era una espècie de desig, d'ànim, de retrobament a aquella gent que s'estava jugant la vida en el front, però elles també s'estaven jugant, diguem, entre cometes, la vida en la rereguàrdia. I que una persona d'aquelles que va rebre la noteta, quan va acabar la guerra, va anar a buscar a la persona que li l'havia enviat i van tindre un retrobament molt emotiu. Entonces, volia recordar això i que, efectivament, ells van ser els que estaven a primera fila, però detrás hi havia un exèrcit de dones fent força, mantenint les cases i mantenint les famílies dels ànims. Moltes gràcies i fins la pròxima. Moltes gràcies.
Paqui, per favor. Bona nit. Bueno, jo soc d'ací del poble, és que me coneixeu, sabeu que m'agrada molt poder parlar, però m'agrada molt escriure. Quan me donen l'oportunitat de contar alguna història, enseguida m'entra el gusanillo i encara que no sigui un tema que domine molt, me fica això. L'àvia Roseta, el tema del meu relat, l'àvia és una àvia fictícia, però on he intentat dir que l'àvia està parlant en la seva neta de tot allò que a mi me parlaven persones quan jo era joveneta i que m'impactaven molt sobre la república, sobre tot el que passaren. I intenta plasmar-ho ahir de la millor manera que he pogut i, bueno, d'ahir així l'àvia Roseta i res més, puc dir gràcies a tots per donar-me l'oportunitat de poder contar i que lliscau, perquè per mi no hi ha més premi que llisquen allò que escric i que agrada. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, finalistes, per escriure relats tan bonics, tan comprenedors. I aprofite ja per atorgar el primer premi, que és per a David Barrachina de Rafael Buñol. Dona el premi la presidenta de l'Associació de Memòria Històrica, Loli, i la representant de la cooperativa Abacus, Maria. Un fort aplaudiment, per favor. Gràcies. David, així, si vol, diu unes paraules i ens agradaria que llegirà ja l'últim relat d'aquest primer certamen. Estem així. Bona nit, senyora alcaldessa, membres de la corporació local, promotors d'esta formidable iniciativa. Gràcies a tots. És molt important no perdre la memòria. Tots sabem, per experiències personals o perquè les tenim molt a prop, en què se converteix una persona quan perd la memòria. S'oblida de qui va ser, de qui és, i per supost no sap qui va ser. Imagineu que aquest cas d'una persona es traslladara a tota una societat i una societat que oblidara qui va ser, què va ser la seva vida passada. No sabria entendre què li passa ara i, per supost, no sabria mai què anava a ser el seu futur. Per tant, és importantíssim no oblidar, perquè no sols per allò que el que oblida el passat està condenat a repetir-lo, ja frase la coneguem tots, sinó perquè el que oblida el passat és impossible que comprenga el present i menys encara que puga planificar el seu futur. Tindre memòria depèn del nostre porvenir, el dels nostres fills, el dels nostres nets. El de tindre una societat més lliure, més democràtica. I és d'un cinisme impressionant el que hi hagi persones que vulguin equiparar a les persones que moriren per la llibertat i per la democràcia en les que lluitaren per instaurar dictadures. És impresentable moralment per a una societat que ens vulguin ficar a tots al mateix nivell. El meu relat vol ser un homenatge a totes aquelles persones republicanes
i als seus familiars, que varen ser, com diu el títol del treball, assenyalats. Què eren els assenyalats? Els assenyalats eren persones que havien sigut republicanes o simplement demòcrates. Simplement demòcrates. I per haver-ho sigut, varen ser perseguides, varen ser empresonades, varen ser afusellades. I no sols ells, els seus familiars també varen ser assenyalats. I qui era assenyalat li se negava el salut, li se negava l'amistat, li se tenia com a pestats, tot sabent que eren innocents i que el seu únic delicte és que havien lluitat, ells o els seus pares, per la justícia, per la llibertat i per els drets. Ara passe a llegir-los el meu treball i diu: quan l'oncle Floreal va morir, recorde feia molt de fred. Era un dia gris del mes de febrer i la gent corria més que caminava pel carrer intentant escapar d'aquella tramuntana que semblava vindre directament del Pol Nord. Al soterrar no va anar ningú, ni tampoc no va anar ningú a la vela. Com que eren veïns, al capvespre, mon pare cregué convenient anar a sa casa a donar el condol a la viuda i al fill. A mi em portà de la mà de ma mare i ma mare creué el carrer com si fugira d'algun amb una toca de llana per a cobrir-se els muscles. Au, corre, ara que no ve ningú. Vaig escoltar que dia i ella, com tement, la pillaren fent un robatori. Córrer? Per què, si estàvem enfront de sa casa i a aquella hora tots eren ja plegats a les seues, amb aquell oratge? En entrar a aquell quasi casinyot, on sols hi havia uns tamborets de seient de corda i una tauleta de fusta que havia d'haver estat usada per diverses generacions anteriors, em vaig quedar trastornat en veure allí, sobre el soler de terra aixafada, l'oncle Floreal, dintre d'una caixa de fusta allargada que en res es pareixia als taüts que sovint passaven pel carrer camí del cementeri. Estava tan pàl·lid que aparentava que mai no haguera tingut color i la llum dels 4 ciris que havien encès als costats el feien irreconeixible. Si sempre havia estat un home menut i flac, ara semblava que aquella tramuntana se l'haguera pogut emportar com a una fulla si hagueren obert la porta del carrer. La viuda i el fill estaven asseguts a un costat, en silenci, amb el cap cot i apenas alçant la vista en veure'ns entrar. «Com esteu?», pregunta mon pare, a mode de salutació, al que ells respongueren aixecant només que els muscles. No ploraven, com si tot el que hagueren pogut plorar ja ho hagueren fet anys enrere i ja no es quedaren més llàgrimes que vessar. Jo mai no havia estat a una situació com aquella i no sabia què fer, però, sense adonar-me, estrenyia la mà de mon pare i alguna cosa dintre de mi em deia que allò no era normal. Tots 3 restaven dempeus, en silenci, mirant el que quedava d'aquell home que, en veure'm jugar per carrer, em solia cridar fent-me gallotes per a fer-me riure i sovint treia de la butxaca alguna pera del castell o algun albercoc de la Galtarroja que havia collit dels molts que hi havien plantats a l'horta a vora de la séquia i m'ho regalava. Després d'una bona estona d'estar allí plantats, davant del mort, mon pare trencà el silenci per acomiadar-nos. «Bé, Carme, si necessites alguna cosa, només haveu de dir-ho».
Aquella dona pegà unes cabotades en senyal d'agraïment i continuà agafada del braç del fill sense que ningú dels dos aixecara la mirada d'aquell que, amb les mans creuades sobre el ventre, ja s'havia acomiadat de tots feia moltes hores i restava com aquell vent glaçant, tot estirat al mig de la nua estança. En tornar a casa, mon pare comentà a ma mare mentre aquesta parava a taula per a sopar. Hi ha que veure com és la gent. No ha vingut ningú a donar-los el condol. Ella, sense deixar aquella tasca, contestà amb una frase que, per a molts anys, m'hauria d'obsessionar fins al punt que, a l'hora d'elegir una carrera a la universitat, sense dubtar-ho, vaig elegir la d'història, sols per a poder indagar més i més en el que volia dir allò. Què esperaves? Malgrat ser un bon home, és un roig. I la gent del poble ja saps com és. Uns per por al que diran, si els veuen apropar-se a ell, i altres, per pur odi i despit, els han deixat sols. Jo, que acabava de veure aquell home com l'alabastre i que mai no havia trobat diferent a qualsevol altre, ara escoltava ma mare dir que era un roig, però què era ser això? Evidentment no es referia a un color físic, pel que pensé que hauria de ser alguna altra cosa especial, que el diferenciava dels altres homes com ell. Què és ser un roig? Vaig preguntar quasi de forma automàtica. Els meus pares es quedaren mirant-se com preguntant-se qui es decidia a contestar-me. Ma mare, conllevant-li importància a la cosa, va ser la que em respongué. Un roig és un home assenyalat. Si el primer qualificatiu m'havia deixat encuriosit, el segon em deixava bocabadat. Assenyalat? Què volia dir ser un home assenyalat? Anys després, anant a la facultat amb el trenet que sortia de l'estació del meu poble, casualment vaig fer amistat amb un treballador que pujava a una estació després de la meua i cercava sempre un lloc on seure's a prop de mi. Primer ens saludàvem, després ens preguntàrem d'on érem i què fèiem. I així, a poc, anàrem coneixent-nos fins a arribar a tindre una certa confiança. Un dia, pujar una parella de la Guàrdia Civil al vagó on solíem estar nosaltres i demanar el carnet d'identitat a algunes persones, a l'atzar, em sembla. I d'entre elles li requeriren també al meu company de viatge. El lliurar, miraren detingudament el document i, sobretot, a ell. I després li tornaren encara de pomes agres. Per què t'han demanat a tu el carnet? Preguntí estranyat. Aniran cercant algun assenyalat. Des de la nit que ma mare digui aquell mot a casa, després de visitar l'oncle Floreal difunt, no havia tornat a escoltar-lo. Què és un assenyalat? Vaig preguntar, com si de sobte s'obriguera davant de mi una porta per la qual poguera entrar a descobrir aquell misteri. El meu acompanyat mirà cap a un costat i cap a l'altre i, com no refiant-se de ningú, em digué: un altre dia t'ho conte. Ací hi ha massa orelles. No cal dir que allò encengué una foguera dintre de mi que em consumia cada dia que passava sense saber què significava tot allò. Roig? Assenyalat? Un diumenge per la vesprada, com molts altres diumenges, vaig anar al carrer de dalt on es jugaven partides de raspall i, casualment, vaig veure entre la gent que abarrotava la vorera i els dos fons de la pista de joc el meu company quotidià de viatge. M'apropia a ell, el vaig saludar i després de la partida el passegí per al poble el qual coneixia per haver-lo visitat de més jove. Com que aquella vesprada feia calor,
Es vam seure a l'ombra d'una morera i, obsessionat, no vaig poder esperar més i li vaig recordar el que un dia em digué que m'explicaria què era ser un assenyalat. Ell em mirà com segur que li anava a fer aquella pregunta. Com saps, ací hi hagué una guerra civil entre 1936 i 1939 i els qui la perderen, els republicans, passaren a ser marcats a foc pels guanyadors, els nacionals de Franco, com a rojos, i els seus pobles quedaren assenyalats públicament. Allò els aïllava socialment de la resta de la població que, encara que els coneguera com a part d'ella, els defugia amb temor per a que no es relacionaren amb aquells, ni tan sols per pura simpatia veïnal. Allò incloïa també marginació laboral i control de tot allò que deien o feien. Moltes persones, per a congraciar-se amb els guanyadors de la contesa, i més els que eren part d'ells, no es donaren treball, ni s'apropaven públicament amb aquells, com si foren empestats. En acabar de dir allò, es quedà conflairant l'aire d'aquella vesprada que ja declinava. I girant-se cara a mi, me digué: per què creus que agafa el tren tots els dies per anar a treballar lluny del meu poble? Doncs perquè mon pare fon un d'eixos assenyalats. I malgrat no haver fet res mai mal, pel simple fet d'haver estat regidor d'esquerres a l'Ajuntament del meu poble durant la Segona República Espanyola, estigué 10 anys empresonat per allò que deien ajuda a la rebel·lió, emparats amb una llei que es tragueren de la màniga, la de responsabilitats polítiques, quan si algú es rebel·là contra la legalitat foren els franquistes, no els que havien arribat a aquells càrrecs mitjançant les urnes que no les armes, com ells. Mon pare va morir amb poc més de 40 anys, de les resialles que l'empresonament i la vida miserable que li feren viure li produïren. I jo, com a fill d'ell, també he estat assenyalat al meu poble fins al punt d'haver tingut que buscar feina lluny d'allí perquè ningú me'n volia donar per ser fill de qui era. Aleshores, tu també eres un roig, pregunti. Aquell home es quedà mirant-me i somrient em contestà: un roig no naix, el fan. Recordes aquell dia que al tren em demanà la Guàrdia Civil el carnet? Sí, vaig respondre amb naturalitat. Doncs no va ser casualitat. Saben perfectament qui soc i fill de qui. Aquesta contínua persecució n'és una advertència com dient: sabem qui eres. Ves en compte del que fas perquè et vigilem. Al final, un s'acostuma. Ells saben qui eres i tu saps qui són ells. Almenys no em peguen pallisses com a mon pare li pegaven per ser simplement un roig. A que això no t'ho han contat a la facultat d'Història. Anys després, quan la democràcia a dures penes pogué traure una llei que reconeixia els patiments d'aquelles persones republicanes i la brutalitat de les seues morts, no vaig poder evitar portar els meus alumnes de l'institut al cementeri de Paterna. Llogàrem un autobús i ens presentàrem allí un matí. Hi havien exhumat uns esquelets d'una fossa comuna, quasi tots amb un forat al crani. Moltes persones majors, amb un nus a la gola
intentaven malament ofegar un plor llargament reprimit en veure uns ossos que aquells arqueòlegs i forenses havien identificat com a pertanyents a la seva família. Un iaio, un pare, un oncle, un germà. Els alumnes no feien preguntes, sols miraven esglaiats. No calia que es diguera a ningú què era allò. Les imatges ho dien tot, com aquella nit a la casa de l'oncle Floreal. Misèria i oblit, repressió i marginació i venjança. Les cares dels presents, aleshores i ara, eren les mateixes, les d'haver viscut una nit eterna, una vida paral·lela quan no al marge de tot el que els envoltava. Quan tornàrem a l'institut, l'autobús semblava anar de buit. No s'escoltava ni el respirar dels meus alumnes, tan diferent de la nada on tot havien estat rialles i crits d'adolescents. Sols quan el conductor tragué de la butxaca un tros de tela tricolor, roja, groga i morada, i l'airà amb el braç estès, esclatà un aplaudiment espontani que volia rebentar les finestres i volar, que volia desfogar el que aquells i aquelles joves havien viscut aquell matí i els enverinava per dintre. Gràcies. Moltíssimes gràcies, David. Molt dur. Història dura, Bueno, ja per acabar, vull agrair a totes i a tots els participants per fer-nos partícips, millor dit, de cada una de les històries que avui hem escoltat, que hem viscut i que ens han endissat en el record més profund. Les vostres obres ens ajuden a preservar la nostra memòria històrica i democràtica. Moltes gràcies. Gràcies també a la Regidoria de Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Quart, a la llibreria Bacus, a l'associació El Molí, a totes i a tots els participants, al jurat que han fet possible aquest certamen, aquest primer certamen que esperem que no sigui l'últim, perquè desitgem que continuï sent una plataforma per recordar, per aprendre, per compartir les històries que configuren la nostra identitat col·lectiva. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i la vostra participació. I ara, per favor, foto de finalistes, guanyadors, jurat, ajuntament, associacions i totes aquelles assistents que puguin fer-se la foto. Moltes gràcies i bona nit. Fins l'any que ve.